Muchas gracias. Elsa Mans. Aquesta cançó parla del dualisme de l'amor. Da una parte, l'amore spiritual, cantate per poetas come López Picó, come il nostro Francesco Petrarca, come Carles Riba o come Gustav Becker. E dall'altro, al contrario, l'amor més appassionat, més impetuós, focós, e in una parola, més umà, cantate per Vincent Andrés Estellés. Us leggeré alguns versos del principi del poema e després alguns versos della metà del poema per comprendere més bé l'atmosfera d'aquesta magnifica, jo diria també, magica poesia. És una poesia molt nota, assai popular en Espanya i en tots els països catalans. Jo he fet la traducció italiana e naturalmente la musica che potreu ascoltare nel mio canale YouTube. È sufficiente digitare Paolo De Si. Elsa Mans. No hi havia a València dos amants con nosaltres. Feroçment ens amaven des del matí a la nit. Tu t'ho recordes? Mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. Non c'erano a Valencia due amanti come noi. Ferocemente ci amavamo dal mattino alla notte. Ricordo tutto. Mentre stendevi la roba. Sono passati anni, molti anni, e sono passate molte cose. De sobte encara emprena que el vento l'amor i rodolem per terra entre abbraccios e besos. All'improvviso ancora mi prende quel vento d'amore e rotoliam per terra tra baci ed abbracci. Ciò desitjava a voltes un amor educat i en marxa el tocadiscos, negligemment basanta, ara un muscle després el pessó d'un'orella. Io desideravo a volte un amore educato e mentre il giradischi suona distrattamente baciarti ora il collo e poi un lobo di un orecchio. È il nostre amor. És un amor bruschi selvaggia i tenim l'enyorança amarga de la terra d'anar a rebolcons entre besos e araps. Il nostro amore era un amore brusco e selvaggio e abbiamo il desiderio amaro per la terra d'andare a rotoloni tra baci e graffi, d'andare a rotoloni tra baci ed abbracci. Noi havia València dos amants con nosaltres, feroçment ens amaven des del matí a la nit. Tu t'ho recordes mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys, han passat moltes coses. De sobte encara emprèn aquell vento l'amor i rodolem per terra entre abbraccios i besos. No comprenent l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliments i teles i qui ens perdoni el cast. Senyor López Picó,
terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat i en marxa el tocadiscos negligentment passant ara un boscle després solo l'orella del nostre amor. És un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra d'anar a revolcons entre besos i arraps, d'anar a revolcons entre besos i arraps. Què voleu que hi faça? Elementals al cel, enyorem el Petrarca i enyorem moltes coses, les estances de riba i les rimes de Becker. Després tombats en terra de qualsevol manera, comprenent que som bàrbars i que això no pot ser, que això no deu ser, que no estem en l'edat, que no tenim més l'edat i tot això i allò. Hoy havia València, dos amants con nosaltres, cardamants con nosaltres, en són parits ben pocs. Gràcies, moltes gràcies. I ara, gràcies. Moltes gràcies. I ara, amics, siamo arrivati al momento topico d'aquesta tardata di musica. Stiamo parlando della personalità artistica, inquestionabile e indiscutibile, che tiene una voce calda, comunicativa e vibrante, con poche niane. E además tiene una capacità di interpretazione di stili diversi, molto differenti. Entra pochi minuti arriverà Marina Rossell. Grazie a tutti, grazie. Buona tarda. És un plaer i una alegria tornar-te a trobar de nou. També, un gran plaer. Una emoció escoltar-te i una emoció veure't. També, la stessa emoció tua. Fins sempre. Fins sempre, estima Paula.